Hem nascut per vèncer, per trencar amb un estat espanyol feixista i completament irreformable, per ensorrar el pacte del 78, un pacte entre les elits que va confirmar el caràcter antidemocràtic i antisocial de l'Estat, el centralisme que es nega i es quartera com a poble. Hem nascut per plantar cara a les responsables d'aquest sistema de misèria, perquè sabem que dins del capitalisme no tenim futur. Per plantar cara a cada agressió que patim com a dones, lesbianes i trans, per deixar clar que no mos volem explotades, que els nostres cossos són nostres i que som, estimem i follem com volem. Hem nascut per acabar amb el poder d'aquells que s'enriqueixen de les guerres, de l'especulació, de la corrupció, de la feina i la mort de les classes populars, perquè aquelles que mos roben no tenen bandera. El nostre projecte independentista és també la nostra lluita de classes, perquè un alliberament que no sigui total, nacional, social i de gènere no mereixerà tal nom. Ens reprimiran, sí, jutges, policies i tota la maquinària que calgui. Però els països catalans serem més que mai un poble unit, alegre i combatiu. Juntes i organitzades els farem fora. Juntes, com quan ens hem trobat a cada manifestació per expulsar el feixisme dels nostres barris, per defensar una educació popular, per aturar un desnonament o per donar suport a les companyes detingudes per lluitar. Juntes, com quan hem entès que la llibertat era el sol trenc d'alba un dia de vaga general, quan hem pres la nit i els carrers sense por, quan responem a cada agressió. Organitzades, com ho hem fet per defensar el territori, per assenyalar la banca, per poder decidir col·lectivament sobre les nostres vides, per dir que un altre món no només és possible, sinó que és més necessari que mai i el seguirem construint amb milers de projectes populars. Alliberant i construint espais enmig d'un sistema que ens ofegue, fent de la il·lusió de construir una societat més justa el nostre més ferm compromís. Per tot això, defensarem el referèndum i el sí a la independència. I el defensarem per tots els mitjans, conscients que la lluita no s'atura fins a alliberar la nació sencera, de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar. Conscients, també, que l'autodeterminació no es defensa, sinó que s'exerceix, i que això passa indestriablement, perquè com a poble siguem lliures de tota opressió. Les joves serem la punta de llança, la clau que obri tots els panys. Perquè som conscients del nostre lloc i que no som res si no som poble. Ni la por, ni la repressió mos aturaran. Són moltes, i cada cop més. Les que hem decidit no esperar, no retrocedir. Avançar per omplir el present de lluita i fer que el futur sigui nostre. No inventem res de nou. Som hereves del fil roig de la història, de les lluites de les que amb valentia no van voler claudicar. Per les que ens han precedit, per nosaltres i per les que ens seguiran. Organitzades, no defallirem fins a construir uns països catalans lliures, socialistes i feministes. Ja no ens alimenten molles. Hem trobat la clau per tombar el règim.